Per nosaltres la veritat és que és una ocasió per posar-nos al servei de les empreses de les comarques gironines per poder d'alguna manera afavorir la seva competitivitat i sobretot mirar una miqueta més alt i pensar que molts dels seus serveis i moltes dels seus productes es poden exportar, no? Nosaltres estem molt contents de poder participar en aquests programes europeus. Ens enriqueix molt i jo crec que els intercanvis són bons per tots, perquè tots tenim més o menys unes experiències. Primer, la part relacional amb les cambres de comerç veïnes d'aquí de la part de Pirineu i, a més, després doncs, també les innovacions i el coneixement d'empreses que podem participar. Lleida, com a conjunt de territori, no sol per la cambra, sinó com a conjunt de territori, s'ha evidenciat que tots els projectes anteriors que vam entomar tots junts amb les 5 cambres transfrontereres han aportat molt volum de gestió entre empreses, de coneixement, de relació per fer exportació i importació, i també de creació de noves empreses, de start-ups i d'això. Jo crec que és molt important mantindre aquest projecte i seguir per Lleida, perquè Lleida, si no està, queda molt arraconada, és molt interior, i el tema transfronterer ens ajuda moltíssim. Pour nous, c'est très important. Ça fait des années qu'on le fait, les projets transfrontaliers avec la Chambre de Gironde, l'Érida et d'Andorre. Donc c'est de continuer sur ce chemin et de pouvoir permettre un développement plus homogène de l'ensemble des entreprises d'un côté et de l'autre, de permettre ces relations qui sont importantes tant au niveau de la formation que de l'activité économique réelle. On a beaucoup de choses en commun, il faut pouvoir les partager.